Catalunya és un país compromès pel seu govern, per les seves institucions, per la seva entitat. La societat catalana és una societat que creiem que és molt solidària. Tenim aquest compromís de tenir una política pública que vulgui ajudar a tenir una visió de com podem millorar aquest món. Tinguent molt clar una perspectiva de gènere, tinguent molt clar una perspectiva de lluita pels drets col·lectius dels pobles i tot això fer-ho amb un pla de desenvolupament durable perquè les actuacions nostres siguin sostenibles en el temps. L'Agenda 2030 és una agenda mundial que ens proposa a Nacions Unides amb uns objectius de desenvolupament sostenible per treballar els propers anys. Per això volem agafar aquest projecte participatiu per a l'elaboració d'aquesta visió 2030 de cap on té que anar la cooperació catalana, perquè és un repte que tenim que agafar entre tots. Hi ha tres punts molt importants per incorporar la participació a fer una política pública. La primera és pedagògica, és que el ciutadà entengui que fer política cada cop és més complex. Llavors hi ha molts actors, hi ha molts punts de vista. La segona qüestió és fer millors polítiques. Quants més ulls o quantes més veus, més fàcil serà diagnosticar i, per tant, més fàcil serà fer propostes de valor que realment alineïn aquests diferents interessos i les coses que volem arribar a fer. I, per últim, transformar. Si ens tanquem en nosaltres mateixos l'administració, és fàcil que sempre fem les coses de la mateixa manera, encara que el món canviï. Les organitzacions no governamentals són les grans protagonistes del nostre pla de cooperació, però hi ha molt més sectors. No tenim per què cenyir-nos a un sector a l'hora de col·laborar o de cooperar o de fer les planificacions estratègiques, sinó que tota la ciutadania vegi que allò forma part de la seva pròpia agenda, que el nostre dia a dia està molt vinculat a com cooperem amb els altres. Ara bé, si volem incorporar nous actors, si volem incorporar nous temps, si volem incorporar nous temes, tindrem noves maneres de fer. Per exemple, hi haurà espais autogestionats, on seran les entitats o els ciutadans les que s'aplegaran en els seus propis formats i podran fer aportacions d'allò que vulguin. Per aquell que no pugui coincidir en el temps o en l'espai, doncs podrà, mitjançant diferents plataformes en línia, fer les seves pròpies aportacions i deliberar també, no només aportar, sinó discutir. Per això aquestes eines també que permetin que altra gent, tant sigui fora del sector com fora de les nostres fronteres, puguin aplegar-se i també participar d'aquest procés. Catalunya dels 6 milions fa uns anys que ha passat a ser la Catalunya dels 7.200.000 i que hi ha moltes comunitats que tenen unes relacions amb països amb els que nosaltres ens dirigim. Aquesta gent també podrà dir la seva i també ho podrà trobar reconegut en el nou pla La Visió 2030 que volem escriure.